Santa Coloma és tradicional la missa major i després de la missa major que les, la gent gran de la Casa Pairal d'aquí de Santa Coloma ens ofereixin, i també d'Andorra, ens ofereixin amb el Ball del Contrapàs, i també fem el traspàs de la Padrina Major per tot l'any natural. Enguany de la Maria Fernanda, la Maria, li hem passat a la Consol, Consol Pons, que és la que durant el 2013-2014 serà la Fadrina Major de Santa Coloma.